amb Jesús per sempre a la casa del Pare. En l'últim llibre de la Bíblia, l'Apocalipsi, llegim: Aquest és el tabernacle on Déu habitarà amb els homes. Ells seran el seu poble i el seu Déu serà Déu que és amb ells. Eixugarà totes les llàgrimes dels seus ulls i no existirà més la mort, ni dol, ni crits, ni sofriment, perquè les coses d'abans ja han passat. Jo faig que tot sigui nou. Apocalipsi capítol 21, versets del 3 al 5. Déu ens convida a tots a casa seva. Déu vol que tots els homes se salvin. Al final de la vida, Déu veurà quant amor hi ha en el nostre cor i ens jutjarà amb la seva misericòrdia. Déu, el nostre Pare i Creador, vol que diguem sí a l'amor que ens té i participem per sempre en el seu regne de justícia, de veritat, d'amor i de pau, que Jesucrist ja ha fet present en el nostre món. Al final de la vida, Déu, que ens coneix més bé que ningú, mirarà el cor de cada un de nosaltres. Serà misericordiós quan recompensi cadascú segons les seves obres. Qui hagi rebutjat la invitació de Jesús a estimar quedarà exclòs de la casa del Pare. Això és l'infern. A la casa del Pare ja hi ha la Verge Maria i els sants que van seguir Jesús aquí a la terra. Déu vol que estiguem tots reunits i alegres en la festa que no té fi. Això és el cel. Algunes persones necessitaran un temps per a quedar netes de qualsevol ombra de pecat i gaudir de l'alegria de Déu. Això és el purgatori. La pregària de l'Església ajuda ara els qui han mort perquè siguin transformats per l'amor de Déu. Al final de la nostra vida, Jesús ens dirà: Veniu, beneïts del meu Pare, rebeu en herència el regne que ell us tenia preparat des de la creació del món, perquè tenia fam i em donàreu menjar, tenia set i em donàreu beure, era foraster i em vau acollir, anava despullat i em vau vestir. Evangeli de Sant Mateu, capítol 25, versets del 34 al 36. Pare, vos ens heu donat la vida i voleu que visquem feliços. És tan gran el vostre amor que voleu donar-nos una vida que no acabarà mai, al cel. Pare, podem oblidar-nos del vostre amor, però vos sempre ens espereu i ens perdoneu. Quina alegria saber que teniu les portes obertes per als vostres fills. Volem que la nostra vida sigui un sí al vostre amor. La vida eterna és viure sempre i viure feliços amb Déu.